principal de Freginals és situat al vall mitjà al barranc de la Foia d'Ulldecona. Està situat al sud de les terres d'Ulldecona. La població de Freginals és de 449 habitants i no té barri. La seva població es dedica a les activitats agràries i són encara importants. El monument del municipi és l'església parroquial. El Sant Bartomeu és situat al centre del poble. Els productes més importants són els cereals, per exemple, blat, sèmola, etc. Les festes majors de Freginals són el dia 24 d'agost. I ara us explicaré un poquet la història. El nom de Freginals prové del plural, de la forma llatina, paraginale, que significa cap de ferratge. El Coll de Freginals és una zona de pas que uneix les rieres de l'Ebre i les terres bàltiques amb l'àrea de la Foia i els passos cap a l'interior pel massís del Port Freginals. Va pertanyir fins al segle XIX a Ulldecona. Després d'un llarg plet és consistent amb Ulldecona, Freginals aconseguí la separació i es constituí en municipi independent. Explica amb les teves paraules, Mariona. Pues que Freginals està situat al sud i va pertanyir fins al segle XIX a Ulldecona. I fa uns quants anys se va separar de Ulldecona i es va independitzar.